Al Moodle també és possible gestionar quines notificacions volem rebre sobre allò que passa al curs. Hi ha dues formes de rebre notificacions: directament al Moodle, per mitjà d'un avís emergent, i també al correu electrònic. Per canviar la configuració, haurem de clicar al nostre usuari a la part superior dreta, dirigir-nos a Preferències en el menú desplegable i acte seguit clicar a Missatge. Un cop carregada aquesta pàgina de configuració, ens trobarem amb una primera columna amb els diferents casos en què podem rebre avisos. I, a sota de cadascun, què hauria de fer el Moodle depenent de si estem connectats a la pàgina o no. A les següents dues columnes podem escollir quin tipus de notificació volem rebre en cada cas. Una notificació emergent directament al Moodle, un correu electrònic, les dues opcions a la vegada o cap de les dues. Per exemple, podem configurar-ho per a que, quan estiguem connectats, ens arribin els avisos del fòrum per mitjà d'una notificació emergent i que, quan no ho estiguem, ens arribi per correu electrònic. De forma complementària, també podem activar que s'emeti un so d'avís quan ens arribi una notificació al Moodle. Us recomanem que configureu aquestes opcions amb cura, per no deixar passar avisos que puguin ser importants. Perquè la nova configuració tingui efecte, desem els canvis.